Molts nens han estrenat aquest matí les seves vacances nadalenques visitant el parc d'atraccions del Tibidabo, una bona manera de començar 15 dies de descans. Però qui avui acompanyava la majoria d'aquests nens no eren els pares, sinó els avis. Aprofitant la celebració de la festa de l'avi, tots han pogut gaudir de la jornada sense gastar-se ni un euro amb l'entrada. Hem decidit de venir per aquí perquè ell té festa i m'ho va dir ahir vespre i com ja ho sabia, vaig entrar pel diari i vaig dir, mira, anem al Tibidabo. A mi m'agradaria muntar les coses que n'hi ha i a veure si ens podem divertir. Per circumstàncies aquests nois viuen a Brussel·les i els pares s'han quedat a Brussel·les i els tenim passant uns quants dies aquí a Barcelona. M'ho passo molt bé. Avui no sé el que farem, encara no sé, però estic segur que m'agradarà molt. A alguns, la iniciativa del Tibidabo els ha agafat per sorpresa. No ho han sabut fins que han posat els peus al parc. Venimos cada año el día de Nochebuena. Sí. ¿Y por qué? Porque así dejamos libres a las familias para que preparen las cosas. I és que molts pares han hagut de treballar aquest matí o han aprofitat per fer algunes compres de darrera hora. La majoria de les famílies no acostumen a tenir tants dies de festa com els seus fills durant el Nadal i això fa que els avis hagin de quedar-se amb els seus nets durant uns quants dies. Això ho aprofiten parcs com el Tibidabo per oferir festes com la d'avui. Jordi Gil, TV3, Barcelona.